coses indispensables en la universitat. L'Estatut de l'Estudiant Universitari. Serveis d'atenció. Sabies que l'Estatut contempla les unitats d'atenció a les i els estudiants per a oferir informació i orientació, per a facilitar el rendiment acadèmic i el desenvolupament personal i social? Et faltava un estatut. Ara, per fi, ja el tens. Els teus deures, els teus drets, la teua universitat.